matí a Can Mossanaire, 9 corredors i 2 caminants. Sortim en direcció a la Font de la Tartana. Pujarem pel camí asfaltat que ens porta fins al Massot i allà farem el clàssic reagrupament per anar tots plegats anant amunt i avall a buscar la cua. L'Anna Cos i en Jordi Vinyeta passant pel carrer Sant Joan pel vell mig del Salt del David Hernández i després plegada de bandera. Això sempre, en Jordi Vinyeta donant instruccions. I la Font de la Tartana, amb presència nostra, farà amb un dia plujós que, a més, he de dir que ha estat força divertit amb anècdotes de l'Anna Cos, el Circ Castanyer, en Jordi Vinyeta, en Joan Forte, fent, com sempre, un entrenament més, gaudint, aturant-nos a les rotondes per fer reagrupaments i tornant al nostre camp base, que no és altre que Can Mossanaire. Podem dir que ha sigut un entrenament plujós, però també ha estat divertit, com sempre. La Font de la Tartana ha vist passar els mossanaires en un dia plujós el 20 de desembre de 2025. Gràcies pel seguiment.